Soc del Pla de Santa Maria, però fa molts anys que visc a Valls. Sempre, des de petita, m'havia agradat molt la química. Sempre que passava amb el cotxe per davant de la indústria química m'agradava i jo deia, jo vull treballar aquí. I quan vaig estudiar a l'institut, que vaig fer el COU, el BUP i el COU, ja tenia molt clar que volia estudiar química. Quan vaig acabar, em vaig matricular a la Universitat de Rovira i Virgili, de Químiques. Quan vaig acabar la carrera, me van donar la possibilitat de fer pràctiques a Carburos Metálicos mentre estava cursant l'últim any de carrera i allí em vaig quedar. Va sorgir una plaça nova, me la van proposar, vaig acceptar i porto 17 anys a l'empresa. Tots els gasos que estem fabricant són essencials per la societat. Nosaltres fabriquem l'oxigen que hi ha als hospitals, un gas que és anestèsia que es diu òxid nitrós, també, que està als hospitals. Després també fabriquem molt de nitrogen, que el nitrogen es fica en les atmosferes inerts de molts productes alimentaris. Després també fabriquem el diòxid de carboni, que és l'additiu alimentari que està a totes les begudes carbòniques, tots els refrescos que tenen el CO2. Jo crec que a la societat el que passa és que hi ha un desconeixement, perquè quan tu estàs dins del món de la indústria química tens un coneixement del que és la indústria química per a la societat, que és molt important, al final és essencial.